pressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana, ara el poble demana diversions barates. Diversions barates. El joc del calamar. Aquesta sèrie és una explosió d'èxit, com tantes altres. Buenos días. Les proves que s'han de superar al joc del calamar no són tan senzilles com semblen. Durant el rodatge, ningú va prendre mal, tot i que, per sort, hi ha algunes escenes descartades. Els caçadors de pífies hi han trobat concursants que, durant la sèrie, canvien de sexe. Eps, aquests s'hi van fixar molt. Nou de cada 10 metges recomanen no mirar sèries, ni pel·lis, ni vídeos, ni res de res on hi hagi la més mínima violència. Avui només hem parlat del joc del calamar. En un altre episodi parlarem de les diversions barates a les peixateries. Fins llavors, a reveure! Jugaremos, muévete, luz verde. No sé por dónde me está perdiendo aceite. Pero vamos, lo tengo todo encharcado. ¡Es lo tuyo! Fill de puta, volessin no veuríem mai el sol.